Sí, és important això, Que estrany. Diu que han canviat per un gripau? Han canviat a sa majestat i en el seu lloc li han posat a un gripau? Sí, un gripau. Ostres, això és estrany, No ho entenc, com no sigui perquè un gripau no gasta massa, per qüestió de pressupost. Qüestió de pressupostos, sí, l'antic rei li agradava molt viatjar i tenia molts vaixells i potser un gripau amb una simple bassa es conforma, podria ser això, Aviam què... Però això està confirmat, sí? Ah, perfecte. Què passa, Puig? Ei, parlàveu del rei, no? Sí, com acaben de dir per la ràdio que han canviat el rei i li han posat un gripau. Oh, ho acaben de dir, diuen. A veure. Això feia 4 dies que ja es cou a Palau. 4 dies, ja ho sabies, això? Sí, no, Sí, jo soc periodista reial. De la Sarsuela? De la Sarsuela. Ostres, mare meva, quins contactes, Sí. Ostres, I a més he tingut la sort i el privilegi de conèixer el nou rei. Has conegut el nou rei, potser? El nou rei, el rei Gripau, sí senyor. I a més m'ha concedit una entrevista, tu. Què dius ara? Exactament, sí. I a més aquesta entrevista tenim la sort que és avui mateix. Avui? Sí, de fet, ara mateix. M'estàs dient que aquí tenim els camerinos a darrere a sa majestat el gripau? Exactament, sí. Sa majestat el gripau blau. Babau. Sí. Segon. Sí. Caram. Sí. I és campatxano o no, aquest rei? Campatxano? Ara que no ens escolta. Que va. És un presumit, tu. És un presumit. Sí. I babau. Babau com la resta de reis. Sí, bueno, fa com el d'abans, tu. Però escolta'm, ja que traurem aquí davant a sa majestat per primera vegada, li farem una entrevista, per què no li fem una petita broma fora de protocol? Vinga, va. Els expliquem al públic o no? Va, sí. Com anirà això, ja? Vosaltres sabeu la cançó del Gripau Blau, oi que sí? Perfecte, sabeu que cada estrofa diu Gripau, blau, babau, oi? Sí o no? Perfecte, doncs darrere d'aquest babau haureu de cridar amb totes les vostres forces Babau! Provem? Fem una prova o no? Sí? Va, diu vaig conèixer un gripau blau, babau. Molt bé. Home, molt bé. Es podria fer millor, no? Millor encara? Home, sí, jo ho tornaria a provar, tu. Sí? Sí, va. Vinga, va. Diu, vaig conèixer un gripau blau, babau. Mare meva. Ara sí. Una mica republicans, aquesta gent d'aquella Atenes. Sí, no, Déu-n'hi-do. Doncs ara sí, és una petita broma que anem a fer a sa majestat del gripau blau. Per tant, ell quan entri no sap res, Hem de fer com si no passés res, dissimulant. Rebre tots els honors, no? Amb tots els honors, sí? Per tant, gent de Caí d'Atenes, rebem amb un fort aplaudiment a sa majestat el gripau